Bé, nosaltres en tenim diverses. Jo tinc tres pregs o preguntes. El primer també fa relació a Boscos de Montnegre, ja us ho vaig anticipar. Al llarg del mes de novembre els veïns de Boscos van entrar dues instàncies en què demanaven una sèrie d'actuacions. Una d'elles era el desbrossat de parcel·les que són propietat de l'Ajuntament, l'altra era una retirada de terra d'una esllavissada, en tercer lloc la reparació dels forats en el ferm més aparatosos i la tercera la restauració i la posada en funcionament dels hidrants d'aigua. Ja vam dir en un ple anterior que considerem que aquestes reivindicacions no són capricis dels veïns, són veïns que són plenament conscients de que viure a les urbanitzacions implica una sèrie d'obligacions, diguem, tributàries diferents o tributàries o econòmiques diferents, i fins ara les han assumit durant molts anys. I de fet hem arribat a la situació a la que hem arribat, en la que tenim dos espais de governança d'aquella urbanització, per dir-ho d'alguna manera, doncs justament perquè s'han afartat d'anar fent inversions sota la promesa de la recepció. Això no és d'aquest mandat, vull dir, no és un missatge només cap a aquest equip de govern, això arrenca de molt lluny. De fet, està bé que tragueu el tema de les depuracions perquè els dos projectes de depuradora es van aprovar, si no recordo malament, en govern socialista, amb alcaldia d'en Joan Castanyo, el primer el 2005 i el segon el 2013, que per cert, arrel d'aquell segon es van aturar les llicències de depuradores d'oxidació, que fins al moment s'estaven atorgant, i a partir d'aquell projecte de clavegueram es van aturar. I a més, aquell projecte de clavegueram va venir associat a un embargament que de moment no està aixecat, amb vistes a dur a terme aquest projecte de clavegueram, que això és el 2013 i encara està pendent. Per tant, és una cosa que ve de lluny i no estan demanant res que no estigui sota la responsabilitat de l'Ajuntament. A més de tots aquests temes que han demanat, n'hi ha un parell que són de rellevància col·lectiva, que són el desbrossament de les àrees i els hidrants. És a dir, l'estiu passat vam estar una mica amb l'ai al cor i serà la tònica dominant de tots els estius que vindran. És a dir, els experts estan esperant a veure quan salta el primer incendi forestal de cinquena o sisena generació i no ens pot enganxar amb aquestes parcel·les pendents de desbrossar ni amb uns hidrants que no funcionen. I l'altre, que és els sots que hi ha en el ferm, som conscients que hi ha molt a reparar i que segurament el pressupost no dona per tot. De fet, el pla de ferms que es va aprovar identificava o situava els problemes d'afers de boscos com els més cars de tots els que hi havia, però els veïns tampoc estan demanant que s'executi i que es reparin tots els problemes, sinó únicament els forats més grans. Per tant, creiem que són unes reclamacions molt legítimes. Fins on sabem nosaltres no han tingut resposta i ens agradaria saber en quina situació i quina actuació pretén dur a terme l'Ajuntament amb cadascuna d'aquestes quatre. Vaig enviar un correu perquè eren temes tècnics i entenc que no podeu estar al dia de tot i eren temes relativament petits comparat amb grans licitacions i us ho vaig voler anticipar per si podíeu donar resposta. Gràcies.